Com està la tonteria? Estem dalt del barco davant de la foradada i el Rubén, espera't. Vaig a fer dos salts, primer de canvi del segon segon de sedició. Senyor vol votar i va tirar-se a la mar. Ara és el moment en què apareix el tiburó, se'l menja i morrien tots menys ell. Si no us veu la foradada, carallota, ja fer la mà, ja també que entra. Hola! Ese con no entén l'idioma,